Didactics Labs, per Aditya. I la Brava Via, per la Brava. Consellera Anna, si em voleu acompanyar. Us farem gruar, eh? Farem patir, eh? Faria falta un redoble aquí. El gran premi del jurat dels Premis Cactus 2016 és per la Brava. Dit als companys, jo mentre estava allà dic, i si guanyo, millor preparo alguna cosa, no? Bé, primer agrair a l'organització per haver seleccionat el nostre projecte i començant pel principi agrair als meus tres socis que vam formar la Brava, que vam començar amb aquest projecte i sobretot als més de 50 inversors que van ajudar-nos a través d'un crowdfunding a començar el projecte, no? Aquest spot intenta ser un reflex dels nostres valors, d'aquesta honestedat, del respecte i la passió que sentim per la terra, per Catalunya i especialment per la Costa Brava. I ens basem en fer un producte 100% natural, amb molt respecte per tots la resta de cervesers artesanals que estan fent grans cerveses arreu de Catalunya. I el motiu de fer aquest spot va ser que estàvem farts de veure una Costa Brava que no existeix. Estàvem farts de veure una Costa Brava irreal en els anuncis d'altres begudes alcohòliques, en concret cerveses, que ens presentaven una Costa Brava on sortien actors, actrius, models, fent festes il·legals, perquè la llei de Costa, tot ens ho poden dir alguns polítics, ens prohibeix fer aquest tipus de festes amb aquests focs i aquestes llums, no? Nosaltres hem intentat mostrar la realitat de la Costa Brava que jo hem amat des de petit venint aquí a estiuejar, fent windsurf a Sant Pere Pescador i els meus companys que viuen aquí. I per això no vam utilitzar cap actor professional en l'esport, tot és gent que els pescadors són pescadors de veritat i altres inclús són companys de la Brava, no? I res més, moltes gràcies per aquest guardó i a continuar amb Cactus amb molta força. Gràcies.